esteu cuinant avui? Jo de moment, Clara, encara no estic cuinant res, però vaig a posar-me el davantal. Ara ja en sec més cuinera i anem a entrar dins de la cuina del Gasma perquè així hi ha alumnes de totes les titulacions del CEU i a més amb un detall important i és que són internacionals. Ens colem directament dins la cuina on estan fent una recepta que jo crec que vos va sonar una miqueta. Tot i que els cuiners no són valencians, resulta que els cuiners són, com poden veure, de qualsevol nacionalitat. Ara mateix estem així amb Jordi, que és el professor. Jordi, què estem cuinant? Pues estem fent una paella valenciana, molt internacional, per cert, perquè són alumnes de moltes parts del món, i ahí estem començant una paella de verdures. I això de fer una paella valenciana amb gent que no és de València, què tal? Això és molt original. De fet, ja ho hem fet prou de voltes, i és interessant perquè quan dius, vas a fer una paella valenciana, i dius, no, però que no la vaig a fer-la jo, que la vas a fer tu. Ah, vale, ja, això ja canvia, ja estan con nerviosos i tot, però te jure, perquè ho hem fet ja prou d'anys, i recorde que l'any passat era... tot aiguant i és perfecta. Perquè tot parametritzar tanta quantitat d'això, tanta d'això, tant de temps, i al final no s'hi ho creuen i és bo. I a la fi també hi ha alumnes del Gasma que avui també fan de professors. Sí, sí, mira, hi tenim a Carlos, que és d'origen espanyol, tenim un d'Anglaterra, que és Aaron, tenim una xica també que és de Costa Rica, tenim gent de prou de llocs. Pues moltíssima sort i després vindrem a tastar-la. I Clara, vull que ensenyar-vos alguna coseta més perquè això és un menú de boda completament. Ah, sí? Anem a colar-nos per la cuina perquè això és digne d'estrella Michelin. A veure. Jo l'haguera posat per a la meva boda. Mira, així també estan preparant platerets perquè n'hi ha unes postres que jo és que vaig a quedar-me a dinar. Jo ja no torno avui a la redacció. Platerets i corre, José, corre, perquè així a fora jo no puc esperar-me, no puc. Així a fora estan preparant uns entrants que sí que de deberes vull que els vegeu. A veure, en què consisteixen? Vine, José. Hola, Andrés, què estamos preparando aquí? Pues nada, hoy vamos a hacer un ceviche, versión ecuatoriana. Ah. Estamos con los chicos del CEU, vamos a hacer un ceviche de corvina con un poco de picante. Y bueno, tú eres alumno. Picante. Soy alumno, sí, de segundo grado, bueno, paso a tercero, pero esta vez vamos a hacer un poquito de profesor. ¿Y tenemos alumnos de dónde? ¿Sabes ya de dónde son? Sí, del CEU de Valencia. Me estaban conversando cada uno de diferente carrera, pero ahora vamos a unirnos todos para sacar un plato exquisito para que lo coman ellos. Clara, anem a veure, si voleu veure-ho de prop, estan preparant un plat impressionant. I bé, jo crec que vaig a deixar-vos una miqueta en l'intriga de què seran les postres. Jo el tastaré per vosaltres i després, si voleu, vos ho conte. D'acord, després tornem i ens contes en què consisteix aquest postre que estan preparant. I amb aquest bon sabor de boca, aquest sabor que ens arriba quasi, i l'oloreta fins així, nosaltres fem una xicoteta pausa per a la publicitat. Tornem en uns minuts.